Bé, doncs benvinguts a l'últim acte de l'any. Aquest any ha sigut molt difícil, com tots sabeu. Al setembre vam poder fer l'acte presencial, després a l'octubre ens van tancar, hem fet l'acte d'octubre online, l'acte de novembre online, i ara sembla que podem tornar, a veure fins quan dura. Però us agraeixo a tots que ens seguiu, ja sigui online, els que ens esteu seguint des de casa. I doncs, mentre ho puguem fer, ho farem aquí, i si no, doncs, ho farem a distància, com ja estem habituats. Aquest any tan estrany que hem tingut coincideix amb l'any Hegel, no? El 250 naixement de Hegel, i el volíem celebrar ja abans de l'estiu, però ja sabem com anaven les coses. A l'octubre vam fer un primer acte amb el professor Valerio Rocco, el director del Círculo de Bellas Artes, que ens va oferir una perspectiva més actual de Hegel, les influències que té Hegel en l'ecologisme, el feminisme, el progressisme polític en l'actualitat, i ens faltava, òbviament no podíem fer un filòsof tan gran com Hegel en només un acte, no? I volíem tancar-lo aquest any amb un acte més de història de la filosofia de Hegel dins el context de l'idealisme alemany, i per això hem portat avui el Salvi Turró, que és un dels grans experts de casa nostra en filosofia moderna i en Hegel. No cal dir presentació, però llegir una mica les seves publicacions. Qui és el Salvi Turró? El Salvi Turró és professor en filosofia moderna a la Universitat de Barcelona, és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, es va doctorar amb el Ramon Valls, que és un dels grans hegelians de casa nostra, a l'Arxiu de la Paraula Ateneu Barcelonès, que tenim conferències des dels anys 70, tenim conferències del Ramon Valls, i si us interessa Hegel de veritat, és un dels grans mestres i us recomano que les busqueu i les recupereu. Des de llavors és professor a la Universitat de Barcelona, ha coordinat diversos programes de doctorat, és investigador principal als grups de recerca sobre idealisme i tradició fenomenològica, ha publicat nombrosos articles en revistes especialitzades, no els puc citar tots, i de llibres, de monografies, ha publicat Descartes, de l'hermetisme a la nova ciència, Tránsito de la naturaleza a la història i filosofia de Kant, Lliçons sobre la història del dret en Kant, aquest un llibre publicat per la Universitat de Barcelona, l'any 97 és antic, però encara es pot trobar, Fichte, de la consciència de l'absolut, i el seu llibre, que és com una gran obra mestra, bueno, pels estudiants sobretot també, és aquest llibre de filosofia i modernitat, La reconstrucció de l'ordre del món, que és el 2016, pensar que no es trobava, però hi ha una segona edició, he vist, i us ho recomano moltíssim. I bé, a part d'això, té moltes traduccions de tant de Descartes, de Kant i Fichte al català, que segurament les haureu llegit i són seves i no ho sabríeu. I bé, bueno, fa més coses, a la Ciutat Catalana de Filosofia també portes un grup de lectura d'idealisme alemany, i per tant, en saps molt de la matèria i espero que ens puguis... Bueno, la conversa d'avui porta el títol de Hegel i l'ordre del món. Espero que ens puguis fer penetrar en un filòsof tan complex com és Hegel. Té la paraula. Bé, moltes gràcies a tu i a l'Ateneu per haver-me convidat a aquest acte de cloenda, de més de la celebració de Hegel, no? Penso que és bo festejar els nostres avantpassats. I, sens dubte, Hegel és un dels nostres grans avantpassats, no? Per tant, una ciutat i una institució com aquesta compleixen, penso en això, un deure respecte a la pròpia tradició de la que formem part, no? En efecte, celebrem aquest any... Se'm sent bé? És que plan d'això... Celebrem aquest any, com s'acaba de dir, el 250 aniversari del naixement de Hegel, però vull també posar sobre la taula que és també el 250 aniversari del naixement de Hölderlin, el seu amic de joventut, amb qui va compartir uns anys en el seminari de Tübingen, i després van compartir una correspondència molt rellevant filosòficament. També és, per allò de la màgia dels números, curiosament, el 200 aniversari de la publicació per part de Hegel de la seva filosofia del dret, un dels textos de més influència en la posteritat immediata. I acabo les efemèrides, encara que sigui en un àmbit cultural prou diferent, però com forma part de l'època, compartiria allò que Hegel diu el Zeitgeist, no? L'esperit del temps, també celebrem el 250 aniversari del naixement de Ludwig van Beethoven. La qual cosa em permetrà fer dos apunts en certs moments. Dit això, una altra observació prèvia, o una observació prèvia, és la de que, si passeu revista a publicacions que s'han fet des del 2006 cap aquí, el 2006 com a segon centenari de la fenomenologia de l'esperit i fins aquest any, el naixement de Hegel,
És a dir, si passeu revista a les publicacions que s'han fet, compendis, congressos, obres col·lectives, es pot veure que en gran part el diàleg amb Hegel, l'actualització de Hegel, consistit en gran part en reduir Hegel al que podríem anomenar membre disjecte. És a dir, hi ha temes polítics que semblen que es poden recuperar, hi ha alguns punts de filosofia de la natura, alguns punts de conceptes de la lògica, però en general, en totes les actes que s'han fet sobre Hegel aquests darrers anys, sembla com si Hegel fos això, una simple juxtaposició de tesis, algunes de les quals són recuperables i altres potser han passat ja a la història. Això justament és el que jo no vull fer avui aquí, sinó justament el contrari. Cada cop estic més convençut de que els grans autors, almenys d'això que diem filosofia clàssica, almenys fins a Hegel, no són merament autors que han escrit temes de lògica, de teoria del coneixement, de metafísica, d'ontologia, de filosofia política, sinó que són autors que, d'una forma o altra, han intentat pensar el que sigui, per dir-ho d'alguna forma ràpida, la totalitat i quin sentit té l'acció humana dins d'aquesta totalitat. Si voleu, han intentat pensar, esclarir, què sigui això d'un món i si realment un món té un cert ordre, una certa estructura interna, és a dir, si constitueix allò que l'escola platònica va començar a anomenar un cosmos. No només un ordre físic, sinó també la inserció en aquest ordre físic d'un cert ordre moral, jurídic, etc. Aquest és el punt de vista des del que abordaré Hegel. Per això el títol de Hegel i l'ordre del món, Hegel com l'autor que s'ha enfrontat a aquesta temàtica, que d'alguna forma penso que és transversal al seu pensament i que des d'ella podem focalitzar molt bé els diversos temes del seu pensament. Dit això, la referència a Beethoven permet situar el tema. A 1808, Beethoven acabava de composar i estrenava la sisena sinfonia pastoral. Sabem ara que un dels llibres més llegits de Beethoven, que l'acompanyava sempre i que fullejava cada dos per tres, era el llibre d'un pastor luterà, teòleg, naturalista, un erudit il·lustrat, anomenat Christoph Christian Sturm, i el títol d'aquest llibre era, és un títol curiós, molt llarg, Reflexions sobre les obres de Déu en el regne de la natura i de la providència en tots els dies de l'any. Efectivament, el llibre anava seguint per cada dia de l'any, proposava un tema per reflexionar sobre la natura com a resultat d'una providència divina, com a manifestació d'alguna forma de la divinitat. I aquestes reflexions no només tenien un caràcter, diríem, estètic, de contemplació de la bellesa natural, sinó que introduïa Sturm constantment referències a la nova física, referències a la ciència de la seva època, per entendre justament aquest tot ordenat i manifestació divina que era el món. Diríem ara d'una forma una mica més tècnica que el llibre de Sturm és una molt bona mostra, es van fer moltíssimes edicions, es va traduir molt de pressa al francès, fins i tot al castellà hi ha una traducció molt primerenca de finals del segle XVIII, per tant va ser un llibre de molta difusió. Doncs bé, el llibre de Sturm, dit ara més tècnicament, es movia en l'horitzó del que a partir de 1730-40, per dir-ho així, era la fisicoteologia posada en marxa pels cercles newtonians i alhora les tesis leibnizianes de l'harmonia còsmica. La fusió d'aquests dos elements donava com aquesta representació d'un món ordenat on les causes mecàniques estan en funció de causes finals i, per tant, on el món constitueix, sens dubte, una unitat física i alhora de sentit moral. D'alguna forma, la natura és una teofania. Doncs bé, clarament, la pastoral és com la transposició musical d'aquesta perspectiva. És la natura, d'alguna forma, com a epifania divina. Doncs bé, si relacionem aquesta idea plasmada en la pastoral amb el curs de la filosofia alemanya del tercer terç del XVIII, podríem dir que la pastoral, des del punt de vista filosòfic, arribava
destemps. Arribava massa tard. L'ordre aquest teofànic que d'alguna forma respira l'obra just havia estat enderrocat. És una crònica, per dir-ho així, la imatge que hi ha darrere la pastoral. Bé, per què havia estat enderrocat? Bé, sense ara estendre'm excessivament, pensem en la lectura materialista de la nova física, que fan molts autors francesos, del 18, la tesi de que l'home en el fons és una màquina, per tant que no hi ha diferència qualitativa, tesis que convergien en certa resurrecció d'Espinosa com un ateisme determinista, i tot aquest horitzó temàtic al seu torn anava lligat també a una sèrie de publicacions de crítica bíblica que problematitzaven totalment la continuïtat entre la revelació i l'ordre del món, problematitzant la pròpia noció d'una revelació. Bé, aquests trets que acabo de dir ja són prou indicatius d'aquesta crisi en la imatge tradicional d'un món ordenat, teofànic, etc. Ara bé, més enllà d'aquests corrents que he dit, potser l'element més significatiu de l'enderrocament d'aquella imatge del món, si es vol dir així, no? L'element més significatiu des d'un punt de vista conceptual, des d'un punt de vista argumentatiu, analític, per tant, un autor molt més, de més subtilesa i de més metodologia filosòfica reflexiva, no? És, sens dubte, el criticisme kantià. Kant, d'alguna forma, es pot considerar com la presa de consciència conceptual i metafísica de la impossibilitat d'aquella vella imatge del món. Només dos, tres trets que penso que són rellevants pel que diré després. Com sabeu, per una banda, la crítica ve a provar la impossibilitat de tota metafísica. I dins de la metafísica s'inclou tant la cosmologia com la teologia racional. I dins de la teologia racional, fins i tot Kant fa servir l'expressió dels newtonians, no? La impossibilitat de tota fisicoteologia. És a dir, el món queda ara reduït a una successió fenomènica articulada segons un ordre estrictament causal, sotmès a quantificació i matematització. De manera que, fins i tot podríem aquí recordar aquella frase de Kant, si això és el món, el cel estrellat damunt meu, estén la meva relació amb el que m'envolta en una magnitud inabastable, anorrea la meva importància com criatura animal, que sóc, i la matèria de què estic compost ha de tornar al planeta. En aquest món, per dir-ho així, l'home ha perdut un lloc privilegiat, almenys. No? Però, fins i tot, el text kantià és encara més, de més implicacions, perquè fins i tot una comprensió de la natura com una totalitat ens és negada. És impossible. No hi ha possibilitat de conèixer el món com un tot. La ciència l'únic que em dona són lleis que per l'estructura espaciotemporal de l'experiència són sempre reformulables en síntesis noves. I síntesis ad infinitum. Per tant, fins i tot la nova ciència de la natura no pot reconstruir una totalitat del món ni una totalitat de la natura. Si fes això, tornaria a fer metafísica, en el fons. Si fos conscient o no ho fos. Donat això, l'acció humana, o el sentit de l'acció humana, si volem, no en termes kantians, la llibertat, la moralitat, només pot mantenir-se, i només la pot mantenir Kant, mitjançant una contraposició radical entre aquest món fenomènic i, no, el que Kant anomena el món noumènic, d'una intencionalitat interior que mai trobarà realització plena en el món fenomènic. Tenim que dir-ho així, diu Kant en diversos moments, no? Dos territoris en un abisme infranquejable. La moralitat em projecta la meva interioritat cap a un perfeccionament moral, ad infinitum, que no troba mai realització adequada en el món fenomènic. Per citar també un passatge, el mateix passatge que abans en la contraposició. No? La llei moral dintre meu comença en el meu jo invisible, la meva personalitat, i em situa en un món que té veritable infinitud, però que només és assequible
és assequible a l'enteniment. Però és que encara hi ha més punts en què enderroca el vell ordre del món. A saber, aquella consideració, diguem-ne, estèticament, podríem dir, quasi, potser estèticament ingènua, és a dir, que la natura és bella, és sublim, també queda totalment trasbalsada en el text kantià. Bellesa i sublimitat són sentiments subjectius que no poden aplicar-se objectivament a la natura. Si mireu tot aquest conjunt de conseqüències de la crítica kantiana, està clar que aquella bella unitat fisicomunal del cosmos que li permetia tenir un sentit teofànic queda substituïda ara per territoris juxtaposats. La metàfora del territori és constant a Kant, no? I justament el territori, si hi ha diversos territoris i si estan juxtaposats perquè hi ha abismes entre ells, no hi ha possibilitat, en el fons, d'unificació. És més, tota unificació, com sabeu, genera antinòmies irresolubles per la raó humana. En aquest sentit, deia abans que des d'un punt de vista conceptual, la tasca kantiana és potser més destructiva que la dels autors que he dit, o que la dels corrents que he dit abans, en el sentit de que va analitzar o analitza, no, la forma, l'articulació mateixa de les tesis metafísiques que sostenien aquella vella idea de món. Doncs bé, fem un pas més i ja quasi estem arribant a Hegel, perquè vull remarcar justament què farà Hegel ara, no? Les escissions, totes aquestes contraposicions, territoris juxtaposats, no?, de Kant, troben en Schiller, en les seves famoses cartes sobre l'educació estètica de l'home, i en el jove Hölderlin, troben el que podríem dir una transposició, les mateixes tesis de Kant, troben en aquests autors una transposició en termes, podríem dir, històrico-culturals. El que en Kant són anàlisis transcendentals, ara reben com una nova vestimenta. L'home modern, enfront de la humanitat grega, no?, és un home especialitzat, per tant, dividit, també segmentat. Especialitzat en funció de què? De que hi ha homes en què domina una facultat enfront de les altres, en uns domina l'enteniment, en altres domina la voluntat, en altres domina el component estètic, però cap d'ells és un home sencer. I no només domina una facultat, sinó que al seu torn, la facultat que domina pot dominar en un sentit material o en un sentit formal. L'enteniment pot ser un enteniment que busqui per tot arreu unitat, o pot ser un enteniment que es conformi en la diversitat. Des del punt de vista moral, igual, podem buscar deures universals, però altres homes el que busquen són plaers particulars. La humanitat està totalment escindida. I, per tant, aquest home modern escindit, òbviament, està molt lluny de realitzar l'ideal de la humanitat. Per això mateix, en aquest home modern li és impossible també una comunió amb una natura viva, donat que en sotmetre la natura a l'anàlisi racional la descomposa. Al descomposar-la ja no hi ha una natura vitalment constituïda, no? Si a això li afegim el domini tècnic que va lligat a la ciència moderna, s'entén que en la perspectiva de Schiller, com del jove Hölderlin, els moderns ja no tinguem natura al davant, sinó que tinguem simplement coses calculables. Fent una broma, diu en un moment Hölderlin, no? Diu, nosaltres els alemanys som com aquells botiguers que només saben comptar i restar, sumar i restar. I el món per nosaltres és una llibreta on sumem i restem, però la natura ha desaparegut. En suma, deshumanització i desnaturalització que es mostren, Schiller ho subratlla molt a l'inici de les cartes, Hölderlin també ho recull, que es mostren en tots els seus efectes destructius en el gran intent per construir un ordre social racional que ha estat la Revolució Francesa. També això ha acabat en el fracàs, ha portat a un atzucac. A saber, l'estat de dret ha degenerat en el terror. I subratllo això, el propi estat de dret ha generat el terror. L'assemblea de la convenció no es dissol, no es va dissoldre mai,
però va donar poders absoluts a l'executiu, Comitè de Salut Pública. Per tant, no es va trencar l'ordre constitucional. I, en canvi, va generar-se el terror. És a dir, aquest deure moral interior per construir el dret va acabar parant en un engranatge de lleis coactives i, a més, imposades sense control parlamentari. Podríem dir, agafant expressions de l'època, no?, que en nom de la humanitat ideal, volem realitzar el dret de l'home, es van decapitar maquinalment els homes reals. Bé, en aquest sentit, les contraposicions que han assenyalat també són les contraposicions de l'home o de la modernitat per aquests autors. No només són anàlisis conceptuals que han fet, sinó que aquesta és com la situació, valgui l'expressió, no?, molt més moderna, és com la situació existencial de l'home modern. És un home que està en les escissions i és incapaç, sembla, d'anar més enllà d'aquestes escissions amb totes les tensions, oposicions que implica estar captiu de les decisions. Donat tot això que acabo d'indicar, s'entén el que deia a l'inici, no?, que la pastoral, com a cant teofànic, arriba massa tard. A 1808 aquest vell món estava enderrocat. Totalment. Almenys conceptualment dins de la filosofia alemanya. Bé, i aquí són justament, se situa d'alguna forma Hegel. Val a dir que el jove Hölderlin no només destaca aquesta situació ascendida de l'home contemporani, sinó que també intenta Hölderlin ja començar com a reconstruir un cert sentit del món. Diguem que Hölderlin coexisteix l'acceptació de la descripció de la caiguda del vell món amb l'intent d'una certa reconstrucció del món. Però, naturalment, per una altra via diferent de la tradició. No? Recordem en aquest sentit, perquè això ja té molt que veure amb Hegel, eren companys, de fet, Hölderlin, dels tres amics de Tübingen, Hegel, Schelling, Hegel, Hölderlin és el que primer sembla que té, serà el gran filòsof, encara que després reorientarà, no?, la seva activitat, però inicialment és com el més avançat de tots tres, fins i tot és l'únic de tots tres que va anar a Jena a assistir personalment a les classes de Fichte i des de Jena informen els seus amics de la importància de Fichte. Per tant, hi ha un moment on el que serà l'idealisme alemany, per dir-ho així, no sé si es vol dir, el capdavanter durant un parell d'anys és el jove Hölderlin. Doncs bé, en les reflexions d'aquest jove Hölderlin formula dos tesis centrals a les quals d'alguna forma es veurà obligat a respondre Hegel. Una tesi que Hegel recollirà i la recollirà com una tesi indiscutida és la següent. Tot el nostre coneixement teòric, sigui filosòfic, sigui científic, tant dona, tot el que diem teoria fins ara, diríem en termes kantians, no?, els judicis sintètics, que són els que es donen coneixement del món, justament perquè són una síntesi, SSP, pressuposen sempre la diferència entre S i P. No hi ha síntesi si no hi ha diferència. Per tant, el nostre coneixement sintètic, per més que faci síntesis, mai pot assolir una unitat completa, una totalitat, perquè sempre parteix i es mou en àmbit de contraposicions prèvies. D'alguna forma, la unitat o la totalitat s'escapa al coneixement teòric. Mai podrà ser expressada judicativament. Bé, aquesta és una afirmació cabdal en els tres amics, que, repeteixo, la comparteixen, la discuteixen i serà central. Si això és així, el nostre anhel de totalitat, el nostre anhel, si volem, de cosmos, d'un cert ordre que doni sentit a la natura i a la vida humana, per Hölderlin està clar que ja no podrà ser objecte d'anàlisi ni de resposta teòrica, diríem cognoscitiva en sentit clàssic, perquè tot el nostre coneixement és síntesi, tota síntesi pressuposa i es mou en el camp de les escissions. Per tant, aquí formula Hölderlin, o postula Hölderlin, que només podríem assolir
la totalitat, l'absolut, terme que cada cop utilitzen més aquests autors, que ja emprava Kant, no? Només podem assolir l'absolut no per via teòrica cognoscitiva, sinó per una mena d'intuïció del tot connectada a la producció artística, especialment a l'experiència poètica. I, naturalment, en el moment que Hölderlin comença a formular aquesta tesi, que només la forma poètica podrà potser donar-nos la intuïció de la totalitat i, per tant, trobar un sentit a la nostra inserció i a la nostra comunió amb la natura, si això és així, s'entén que Hölderlin, a partir d'aquest moment, molt primerenc, que a més, Hölderlin evoluciona molt, molt en 2 anys, aquesta tesi ja està formulada de 1796, a partir d'aquest moment Hölderlin abandoni els seus interessos més filosòfics per consagrar-se definitivament, no, a la tasca poètica. Com l'única forma de reconstruir, per dir-ho així, la unitat. No la filosòfica, sinó la poètica. No? Només a tall d'exemple, sempre és útil, no, deixar parlar els autors, cito unes línies d'aquest moment de Hölderlin, d'un text del 96. No? Té el projecte d'escriure unes cartes on expliqui tot això i diu: en les cartes filosòfiques vull trobar el principi que m'explica les escissions dins de les quals vivim i pensem i que també possibilitaria la desaparició de l'oposició entre subjecte i objecte, entre nosaltres i el món, àdduc entre raó i revelació. A tal efecte, necessitem sentit estètic. I jo anomenaré les meves cartes filosòfiques noves cartes sobre l'educació estètica de l'home. També transitaré de la filosofia a la poesia i a la religió. Observeu, per tant, el disseny és clar. Gràcies al sentit estètic, gràcies a la producció, especialment poètica, podríem unificar totes les escissions en què vivim i trobar la unitat perduda, per dir-ho així, que ha enderrocat la ciència moderna i la crítica kantiana. Bé, com dic, en el moment que Hölderlin assumeix aquest programa, comença la seva producció poètica com a tal. Val a dir que aquest camí estètic el transitarà com a filòsof, no com a poeta, eh? El transitarà també Schelling. De fet, molts temes del primer Schelling, el que es diu la primera època de Schelling, són dur a terme el projecte de Hölderlin, en certa forma. L'art com a òrganon de la filosofia és una expressió de Schelling. És a dir, ara l'instrument perquè la filosofia reconstrueixi la totalitat ja no és el logos, sinó l'art. Bé, aquesta frase és literal, la frase. Eh? L'art és el nou òrganon de la filosofia, aquesta frase de Schelling està totalment dins d'aquesta línia que va desvetllar el jove Hölderlin. I per una via diferent, perquè no hi ha influència d'un sobre un altre, diguem, per una via paral·lela, en aquests mateixos anys, la mateixa tesi era desplegada per un altre jove, Novalis, amb tots els seus esborranys filosòfics, a part de la seva tasca poètica. Bé, per tant, tenim aquí com un intent de respondre a l'enderrocament del vell món, trobar i reconstruir una certa totalitat, però una forma de respondre a això per via estètica. Doncs bé, aquesta posició, diríem, estètica, deixant a banda fins i tot l'atzucac poètic i psíquic en què acaba la vida de Hölderlin, acaba en bogeria, aquesta posició per a Hegel no és més que, i podríem expressar-ho així, i ho expresso així perquè són termes que es troben en els textos hegelians, el pietós desig d'una ànima vella de reconciliar-se amb el tot, però un desig que no passa de ser una mena de consol sentimental, elitista i abocat a una fuga mundi que no transforma en res el real. Aquesta és com la diagnosi que farà Hegel pocs anys després, quan ell ha vist on ha portat tota aquesta filosofia estetitzant. Però, a més d'aquest diagnosi, resulta també per Hegel que la posició d'aquests autors és una posició contradictòria performativament.
És a dir, incorren tots ells d'alguna forma, això especialment ho dirigeix contra Schelling, perquè la Schelling vol fer filosofia estètica, almenys Hölderlin es dedica a ser poeta, no? Però Hölderlin vol fer filosofia estètica. Doncs bé, aquesta posició, diu Hegel, implica una contradicció performativa en la seva base, resumint-ho al mínim. Dir que l'experiència estètica és una experiència de l'absolut, que és el que sosté tota aquesta metafísica de l'art, ja es diu, ja utilitza el concepte. Per tant, una posició filosòfica que d'una banda diu que el concepte no pot arribar a l'absolut, ha d'utilitzar el concepte per dir que l'experiència estètica arriba a l'absolut. Clarament és una contradicció performativa en termes contemporanis. Aquesta posició, pensa Hegel, és insostenible. Per dir-ho així, en tot cas, el més coherent dins d'aquesta situació seria el mateix Hölderlin, que ja no fa proposicions filosòfiques, és com Schelling, sinó que simplement fa creació poètica, sense més. Doncs bé, després de l'enderroc de la unitat del món per la ciència moderna i de la crítica que Kant ha efectuat a la metafísica, i enfront de l'estatisme de Hölderlin, o en general dels romàntics, Hegel significa l'intent filosòfic, no sé si el darrer, deixem-ho entre parèntesi, per tornar a entendre conceptualment la totalitat de l'existent, conceptualment, per tant, en un discurs argumentat, en tant que un ordre que implica alhora la natura i l'esperit, i que en aquest ordre, efectivament, d'alguna forma es manifesta l'absolut diví. Clarament, per tant, gran part de la filosofia de Hegel és intentar reconstruir un sentit de la totalitat. I un sentit de la totalitat humanament habitable o que dona un sentit a la pròpia acció humana en aquesta totalitat. Podríem dir-ho en una expressió del nostre Ramon Pàniker, dient que d'alguna forma Hegel és l'intent per entendre conceptualment que hi ha una unitat cosmoteàndrica. Cosmos, Zeus i Andros, home, constitueixen com un tot interdependent que dona un sentit a aquesta mateixa totalitat. Bé, intentar argumentar això conceptualment, no simplement deixar-ho a una estranya intuïció estètica de l'absolut, és un dels objectius de Hegel, tan aviat ell assumeix conscientment el seu programa filosòfic. Ara bé, per tot el que s'ha dit, està clar que la reconstrucció, si volem, de l'ordre del món per part de Hegel ja no podrà ser, diguem, ingènua. Ingènua vull dir, no es pot tornar al vell cosmos de la tradició en part cristiana, escolàstica, reestructurada per Leibniz i per la fisicoteologia leibniziana, perdó, newtoniana. Això ha caigut definitivament. Per tant, la reconstrucció que pretén Hegel ha de prendre com a punt de partida, per dir-ho així, que la realitat se'ns dona efectivament en una sèrie d'escissions, de contraposicions, de tensions, que la constitueixen com a tal. És una mica el resultat de les anàlisis de Kant i de les observacions que sobre això havia fet Schiller i Hölderlin. Les tensions són constitutives de la realitat, perquè el nostre enteniment és un enteniment que està sempre ascendint i treballant en escissions. Dit una famosa expressió tècnica, no? Cal assumir la negativitat com a motor inherent del real. La negativitat, la contradicció, l'oposició, les tensions. De manera que, aleshores, la resposta de Hegel al problema és que sols recorrent totes aquestes tensions i integrant-les és com pot aparèixer com a resultat una totalitat de sentit. És a dir, la resposta de Hegel a Hölderlin és dir, en efecte, el judici sintètic en el sentit tradicional mai podrà reconstruir una totalitat, perquè sempre es mou pressuposant contraposicions, suposant la diferència entre S i P. Però pot ser possible, pensa Hegel, és el seu intent, un nou tipus de logos, una nova forma d'estructura argumentativa i conceptual que justament passi per aquestes escissions, les recorri i justament al recórrer totes les escissions i integrar-les, d'alguna forma això podria reconstruir la unitat perduda,
si es vol, és a dir, un sentit de món. Aquesta perspectiva, que justament no, en la que es vol posar Hegel, com a resposta al problema que li ha plantejat Hölderlin enfront dels romàntics estetitzants, implica elevar-se a això que Hegel anomena raó, o també a vegades dialèctica. Val a dir que el terme dialèctica és molt menys emprat per Hegel del que a vegades es creu, bastant menys emprat per Hegel, i quasi bé mai Hegel utilitza la fórmula després tan així repetida de que la dialèctica consisteix en tesi, antítesi i síntesi. Això li semblaria a Hegel un disbarat, perquè la forma en què s'articulen les contradiccions i la seva superació no es pot reduir a un esquema formal, sinó que en cada cas, cada tipus de contradicció implica un cert mecanisme de superació que només és el propi d'aquell cas. I això no es pot reduir a un formalisme general, perquè això seria trair justament la realitat d'aquestes contraposicions, i cada una té la seva realitat. I, per tant, reduir-ho tot a tesi, antítesi i síntesi seria, per Hegel, sens dubte, un disbarat. De fet, ell utilitza molt poc aquest esquema. Què significa treballar en la raó? No en l'enteniment, que diria Kant, sinó treballar amb la raó i treballar en una raó en aquest nou mètode, en aquesta forma, no, que diem dialèctica. Significa que allà on l'enteniment, en sentit kantià, no, només veu determinacions, i quan hi ha determinacions són diferents, com són diferents unes es contraposen a les altres, la raó ha de ser capaç de veure un moviment dinàmic i continu en què aquestes determinacions, aquestes tensions, d'alguna forma s'integren i en integrar-se generen formes superiors que al seu torn generaran noves tensions, però que acabaran generant, per integració, formes superiors. Només a tall d'inventari, no? Aquesta línia ascendent de tensions que generen formes superiors, per tant, formes cada cop més completes, podria ser més o menys a tall d'inventari aquest, no? Natura inorgànica, vida, consciència, llibertat, dret, estat, religió, filosofia, absolut. Doncs bé, la raó, sense Hegel, ha de justament utilitzar, crear i produir uns conceptes capaços d'expressar aquest moviment que a través de les tensions va generant integracions més àmplies. D'aquí la importància, com tots segurament sabeu, no?, d'aquest famós terme d'Aufhebung, no?, superació, integració a un nivell superior de les tensions prèvies. No? Seguir aquest moviment és justament seguir i veure l'ordre del real. I, a més, clar, és veure un ordre del real, quan això es fa, pensa Hegel, on veiem aquesta línia com ascendent, aquesta línia gradual de la simple matèria a la consciència, a la llibertat i a la pròpia experiència de totalitat divina de la que formem part. Diguem-ne, per tant, que és un moviment, el de la realitat, que va, per la seva generació de formes, clar, tendeix a una certa completud final, no? Tendeix a una certa completud, no perquè hi hagin fins que des de fora se li han posat, no és una finalitat externa o una finalitat extrínseca, que deia la tradició, sinó hi ha una mena de finalitat interna al propi moviment. Bé, això que estem dient, la raó, la dialèctica, si ho expressem en el vessant lògic, voldria dir el següent, diu Hegel, que allà on Kant veu categories separades, recordeu la taula de les categories, no? cada grup, hi ha quatre grups, cada grup té tres categories. Pues bé, allà on Kant veu tres categories per cada grup i les veu com a separades i com a una qüestió merament quasi fàctica, pues miri, resulta que hi ha tres categories de quantitat, segons la lògica, no? Unitat, probabilitat, totalitat. Bé, allà on Kant veu categories separades, o dir d'una altra forma, allà on l'enteniment sols veu això, la raó justament ha de pensar d'una altra forma. Ho exemplifico en tres casos molt rellevants per Hegel. Allà on l'enteniment veu per un cantó unitat o per l'altre pluralitat, i evidentment veu això com a oposat,
Si penso en termes d'unitat, no penso en termes de probabilitat, i viceversa. La raó ha de treure a la llum que la totalitat és la integració d'unitat i probabilitat. I aquest esquema de pensar permet il·luminar el real. O per posar un altre exemple, allà on l'enteniment veu l'universal per una banda, contraposat al particular, efectivament el particular no és universal, l'universal no és el particular, la raó ha de veure que universal i particular s'integren, se subsumeixen amb l'universal concret, que fa la superació de tots dos. I per posar un tercer exemple prou rellevant, allà on l'enteniment, per una banda, veu essències abstractes, el món de les idees, el món de les essències, el món de les lleis matemàtiques, i per l'altra banda veu l'existència de les coses fugisseres en l'espai i el temps i que, per tant, són com inconsistents, per tant, allà on l'enteniment veu una contraposició, abans d'avançar, ho expresso en aquests termes. És una expressió molt simple que dona Hegel d'això, però penso que molt, molt entenedora i molt il·luminadora. No? Què és el món? Un conjunt de lleis o un conjunt de fenòmens? Si dic que és un conjunt de lleis, el penso des de les essències abstractes. La matemàtica és un regne d'eternitat. Seré. Ara, si dic que és un conjunt de fenòmens on hi ha forces, on hi ha contraposicions, ara el penso des d'un altre cantó, des de la pluralitat. I, evidentment, en aquesta pluralitat no és tan serena com el món de les lleis. Què és el món, una cosa o l'altra? Allà on l'enteniment només es mou en aquestes contraposicions, la raó, diu Hegel, ha d'entendre i fer veure que l'univers, l'essència abstracta i l'existència en l'espai-temps, essència-existència, poden ser integrades i s'integren en tots aquells aspectes del real on hi ha una realitat efectiva, és a dir, hi ha una forma que articula la pluralitat i articulant la pluralitat conserva el temps i es manté en el temps. Això és un ésser viu. Un ésser viu, tota espècie, té una forma, que deia Aristòtil. I la forma, mentre subsisteix, subsisteix en l'individu, no està en un altre món. I estant en l'individu, li dona una permanència relativa, evidentment. Però una permanència que, com es trasllada a l'altre individu, permet que l'altre individu sigui un altre cop una entitat subsistent. L'exemple de la vida, evidentment, és un exemple per Hegel paradigmàtic de com en la realitat o la verdadera realitat de les coses, ni són essències separades, ni lleis matemàtiques separades, ni és una pura pluralitat en l'espai-temps. Sinó que allà on hi ha una verdadera realitat, en els seus termes, una realitat efectiva, una Wirklichkeit, l'essència i l'existència generen aquesta substancialitat de les coses en el pas del temps. Hi ha una expressió molt famosa de Hegel, no? El temps és l'existència del concepte. Bé, és justament el que acabo de dir. Bé, si pensem així, he posat un esbós només, òbviament no es pot aquí explicar Hegel en detall, si pensem així i aquesta forma de pensar l'apliquem a les coses, el que sorgeix seria justament una anàlisi de la realitat que mostra aquest moviment progressiu d'integració de tensions cap a estructures cap a formes superiors. Només a tall de descripció, tampoc ho anem a justificar, no? Veuríem que la vida, o si volem la natura, és el supòsit de l'esperit. No hi ha esperit sense natura, però l'esperit no és simplement natura. L'eleva a un altre nivell, no? El primer, l'animal que és capaç de dir jo sóc, ja no és merament animal. Estigui on estigui el punt d'inflexió. Però allà on estigui el punt d'inflexió, això és un punt d'inflexió. Agafant ara la imatge, la leibniziana. L'esperit és un poder dinamitzador per la seva llibertat i, per tant, introdueix una nova sèrie de tensions. La realització de la llibertat com a història encaminada a la formació i reconciliació de les consciències. Al seu torn, l'estat social de dret com a culminació de tot aquest procés de la llibertat en una eticitat compartida de reconeixement recíproc.
I encara finalment veuríem com l'art i la religió, a través del sentiment, i la filosofia a través del concepte, són capaços d'entendre la totalitat. I, per tant, entenent la totalitat, especialment la filosofia, no? La pròpia individualitat, s'eleva a la perspectiva divina. És a dir, se sent part del tot i entenent aquest tot. Per tant, si mirem conjuntament el que acabo de dir, no? Hegel reconstrueix un sentit del món, efectivament, com aquest moviment que a través de les tensions, oposicions, escissions, les va integrant cap a una perspectiva, diríem, holística, en què comprenem la totalitat, autocomprenent-nos a nosaltres dins d'ella. Però no oblidem, tornem a subratllar, no? Sempre això implica el motor de la negativitat. Aquesta seria una diferència radical, evidentment, entre la reconstrucció hegeliana i les velles metafísiques. És el que, d'alguna forma, Hegel ha après de Schiller i del Schoenberg-Hölderlin. Les escissions estan allà i s'ha de comptar amb elles. No es pot pensar que no hi ha tensions ni contradiccions en el món. No? És com la matèria prima, quasi bé. No? Ho exemplifico, no anem a seguir, evidentment, tots els passos que he dit, o tots els nivells que he dit, però exemplifico el paper de la negativitat en un punt només, però un dels punts potser que més interessa a Hegel, encara que Hegel efectivament desenvolupa una filosofia de la natura i d'una certa extensió, i amb trets, alguns d'ells comuns amb Schelling, però altres prou diferenciats, l'interès de Hegel bàsicament no està tant en la natura com en l'acció humana. Això està clar. La seva filosofia per antonomàcia és una filosofia abocada a la praxi, més que no al coneixement natural en els seus interessos. Doncs bé, en aquest àmbit de la filosofia pràctica poso un exemple del paper de la negativitat, justament. La divisió, classificació i comprensió dels homes, de les propietats que els homes tenen i dels seus drets, en funció de l'estament de naixença, diguem l'antic règim, va ser substituït, no?, la Revolució Francesa, per tant, en un procés de contraposicions violentes i reals, per la idea de la igualtat de tots i el reconeixement mutu en funció dels mèrits i del treball realitzat. Tenim aquí un canvi progressiu, no?, important. Justament perquè ara els homes són tots reconeguts pels mèrits i el treball, això crea una nova societat que fomenta, que multiplica, per dir-ho així, el progrés de la ciència, de la indústria, i permet crear un mercat d'intercanvi, això que Hegel diu a vegades, un sistema de necessitats, que té la capacitat de donar satisfacció a les necessitats humanes d'una manera desconeguda fins aleshores. Aquest sistema que neix així és el que Hegel anomena a vegades la societat civil. I la societat civil, per aquests elements que la constitueixen, aquesta societat civil moderna, crea una totalitat social integrada en què l'universal, la idea d'humanitat, es realitza en el particular. Tots som individus iguals en drets, deures i, per tant, en capacitat de ser reconeguts. I, per tant, justament perquè aquesta societat civil realitza totes aquestes estructures de reconeixement mutu i les realitza en aquest món, deixa endarrere el que serien formes culturals anteriors que projectaven la reconciliació més enllà del món, amb l'abstracció de l'essència divina o d'un transmón. Per tant, és una societat en què per primera vegada la humanitat s'està reconciliant en si mateixa i en el món, aquí i ara. Doncs bé, aquest poder integrador que té la societat civil moderna, Hegel és un dels autors que més ho subratlla, aquest element, produeix, tanmateix, tota forma, per més integradora que sigui, genera negativitat. També la societat civil moderna produeix un grup social marginat i exclòs del reconeixement civil que teòricament aquesta societat propugna, a saber, la plebs. Òbviament, en temps de Hegel no s'havia inventat la paraula proletariat, ell utilitza la paraula alemanya, die Pöbel, la plebs. Els obrers de la manufactura, d'una banda, són peces sense esperit d'un engranatge que és la indústria moderna. I d'altra banda, es veuen abocats
a la misèria per uns salaris que a dures penes permeten sobreviure, o a l'atur, o a l'alternativa de salari exigu i atur. Per tant, són negats en la seva humanitat. És a dir, el que la societat moderna sembla que per una banda fa, i fa a una part de la població important, per l'altra banda nega en aquest grup social exclòs. Tenim, per tant, un antagonisme en la societat civil moderna, una nova tensió. I Hegel és molt clar. Si aquest antagonisme no ha d'acabar amb la revolta legítima de la plebs per acabar amb l'ordre social, i Hegel diu, seria legítima aquesta revolta perquè en cas de necessitat la vida s'imposa qualsevol dret. Si hi ha part de la població que no pot sobreviure, és legítima que es rebel·li. L'argument per una rebel·lió legítima està perfectament esbossat per Hegel. El que passa és que Hegel no treu la conseqüència perquè la seva tesi és que, justament per impedir això, ha de conformar-se, i s'està conformant també en la nostra època, una estructura superior a la societat civil, a la qual la societat civil s'ha de sotmetre, a saber, la racionalitat de l'Estat. La societat civil no és l'Estat. L'Estat és l'estructura superior que, entre altres coses, té la funció d'intervenir sobre la societat civil, intervenir sobre el sistema de necessitats, per tant, intervenir sobre el mercat, per corregir els efectes pertorbadors que porten, com hem dit abans, a l'aparició de la plebs. Sense entrar en més detalls, com intervé l'Estat? Hegel dona dos o tres exemples, o dos o tres línies d'actuació. Per una banda, hauria de fixar el que serien els preus mínims de tots els béns de subsistència i garantir-los. D'altra banda, hauria de fomentar corporacions de treballadors, per tant, que en lloc d'estar atomitzats, s'organitzessin per la defensa dels seus drets laborals i del seu salari. El que algun comentarista contemporani ha dit, el protosindicat modern. I alhora ha d'assegurar que aquestes corporacions de treballadors tinguin representació parlamentària perquè puguin intervenir en els debats polítics i, per tant, fer realitat en aquest grup social els ideals de l'Estat de dret. Bé, diguem-ne que, mercès a la negativitat del lliure mercat, es pot produir una estructura superior que seria l'Estat social de dret, com a estructura en què s'aprofundeix i s'eleva a un nivell superior el reconeixement que la societat civil ja operava respecte a l'antic règim, però operava de forma insuficient per l'aparició de la plebs. Bé, aquest és un exemple on es veu molt bé la importància de la negativitat en tota estructura i en tota forma que apareix. I, per tant, ja que si ve per acabar, amb aquestes consideracions que aquí hem dissenyat breument, està clar que per a Hegel la realitat torna a ser, efectivament, quasi aquí podríem rescatar la vella expressió platònica, un cosmos calós, cae agazós, una totalitat que té un ordre intrínsec i un ordre intrínsec cap a la generació d'unes estructures de reconeixement creixent. Però, naturalment, aquesta reconstrucció del cosmos, si es vol, no es fa ni des d'una metafísica transcendent ni des d'una aproximació estetitzant, sinó que es fa, per citar l'expressió de Hegel, des del dur treball del concepte que ens permet desvelar el moviment racional dialèctic del real. Per citar Hegel, quan hem arribat aquí, quan això s'ha entès i s'ha demostrat en tots els seus passos, podríem afirmar que l'únic pensament que la filosofia porta amb si mateixa és el simple pensament de la raó, que la raó domina el món, i que, per tant, també la història del món ha esdevingut raonablement. En la filosofia es mostra, mitjançant el coneixement especulatiu, que la raó és la substància, la potència infinita, la matèria infinita de tota vida natural i espiritual, la forma infinita i la realització d'aquest contingut seu. Novament podríem dir, com en els estoics, el món és logos. Òbviament, d'una forma molt diferent. Això sí, aquesta reconstrucció de la totalitat, si es vol, aquesta elevació a concepte d'un sentit del tot, sempre implica el moment de la negativitat. I justament
quan l'individu entén la importància de la negativitat, també entén que tot allò de negatiu que ell com a individu ha d'enfrontar i ha de suportar en la seva existència individual té un sentit des del tot. Per tant, arribats aquí, pot afirmar Hegel, i cito, reconèixer la raó com la rosa en la creu del present, no hi ha raó que no estigui crucificada, negativitat, reconèixer la raó com la rosa en la creu del present i gaudir-ne, aquesta és la visió racional. Aquesta visió racional és la reconciliació en la realitat que la filosofia atorga als que algun cop han sentit l'exigència de concebre i a l'hora de conservar en el substancial la seva llibertat subjectiva. Bé, per tant, un ordre del món, sens dubte, però un ordre del món que incorpora la negativitat com a part essencial d'ell. I justament quan entenem el sentit de la negativitat és quan la reconciliació, d'alguna forma, de l'individu en el tot és plena. Bé, això és el que fa, en part, de forma imaginativa, la religió, de forma conceptual, la filosofia, segons Hegel. Bé, i una petita coda final, terme musical, no? Està clar que l'ingenu naturalisme teofànic que havia darrere la pastoral arribava massa d'hora respecte de la reconstrucció hegeliana del món. Reconstrucció que, com acabem de veure, no és merament natural, sinó que implica el treball i la negativitat de la llibertat. Tanmateix, Beethoven, a 1824, amb la novena sinfonia coral, arriba amb precisió al temps de la filosofia hegeliana. Ara, en la coral, com sabeu, el text final de Schiller, la comunió amb la natura només és possible si alhora es dona la comunió amb la humanitat reconciliada. I aleshores, en aquesta doble comunió, Déu està present. Això quasi és literalment Hegel. Bé, és Schiller, i Schiller és també una de les lectures preferides de Hegel. D'alguna forma, no deixa de ser veritat que encara que Beethoven no sigui ni molt menys filòsof, també manifesta el Zeitgeist, l'esperit del temps. Bé. Moltes gràcies. Ens has anat molt bé perquè ens has celebrat totes les efemèrides de cop, Hölderlin, Beethoven i Hegel, i has donat una imatge general de l'idealisme alemany. Ara tindríem una estoneta per preguntes. El millor que podem fer és cridar, perquè si hem de passar micròfons... Sí. Bueno, aneu pensant. Aquesta presenta que Déu està present també, qui és l'altre? A la coral, el text de l'Oda a l'Alegria. El text de l'Oda a l'Alegria, que tanca la novena de Beethoven, és un text de Schiller, i allà per dirigir la reconciliació amb el tot és alhora amb la natura, alhora entre els éssers humans, que d'alguna forma es realitzen com humanitat completa, i alhora això és la participació en la divinitat. La novena. Vista des d'aquí, la sisena estava massa propera dels models leibnizians, newtonians, pel text de lectura que inspirava Beethoven. Bé, això simplement penso que era un aditament, no? Però que en fi, podia ser acabar de situar-nos en l'època. Deia una part. Sí, a veure, la resposta, la pregunta que formules és un dels grans temes, evidentment, en el que es baralla Hegel a diversos nivells de la seva obra, des del més conceptual, que seria la ciència de la lògica, fins a la traducció d'això a nivell més real o empíric en la història, en la psicologia, és a dir, és un tema que efectivament és transversal. No? Bé, diguem-ne que, en el fons, la solució, en el fons, la forma en què Hegel novament integra aquesta dualitat, no? És a dir, diríem,
quan parlem de contraposició, llibertat, necessitat, estaríem situats a nivell de les contraposicions de l'enteniment, que veuen les dues coses, no, com excloents. La raó, pensa Hegel, seria capaç d'això d'integrar-lo. Bé, en el fons, la forma en què Hegel integra aquests dos elements es pot dir, jo penso, es pot dir en certa simplicitat, així, m'atreveixo a simplificar-lo o a dir-ho breument, així. Tota llibertat és una llibertat situada en funció d'unes determinacions prèvies. I treballant sobre aquestes determinacions va realitzant els seus fins. Però no hi ha llibertat, com a subjectes finits que som, que no sigui una llibertat en unes determinacions. Per tant, però en el moment que coneixem les determinacions, les podem utilitzar justament per apropar-nos a les exigències de la llibertat. D'aquesta forma, no hi ha pròpiament antítesi. Una llibertat que no estigués situada en determinacions seria buida. Seria pensar, en el fons, un ésser transmundà que no té cap obstacle a través del qual es realitzi. Perquè la llibertat es realitzi, necessita tenir com uns obstacles que utilitza com a matèria de la seva realització. L'obstacle, la matèria, tot això seria el que és el component de la necessitat, si vols dir-li així. La llibertat és la possibilitat de posar-se fins, però els fins s'han de realitzar en un lloc. No som esperits purs. Òbviament, aquesta conciliació hegeliana, clar, una de les coses que implica, si observeu, és que la llibertat mai la pots pensar com una abstracció o una essència situada en un altre món i que, per tant, la necessitat de la natura s'incardina en relació a la llibertat i que, per tant, els dos moments es poden connectar. Sempre així opera Hegel. Diguem-ne, en resum, la nostra llibertat ha de passar per les determinacions. Si no, no es pot realitzar. Val a dir que aquesta tesi, molt important a Hegel, l'ha pres de Fichte, en el qual va dedicar uns anys de lectura molt atenta. Tota activitat del jo és activitat determinada. Clar que el jo és activitat, però l'activitat ha de passar per les determinacions, perquè no som Déu. És més, diu Fichte, una activitat que no passi per les determinacions és inconcebible. Es perdria l'infinit. No realitzaria res. L'activitat s'ha de determinar. Allà on Fichte diu activitat, posem llibertat. I tenim Hegel. Què vol dir ser lliure? Ser lliure és ser lliure per fer A, B o C. Però fer B, A o B o C implica un element que no és ja la llibertat, que és el que ens ve donat, sigui per la natura o sigui per sedimentació de les accions d'altres homes que ja ens venen donades. De fet, darrere el nostre món, gran part del que és el nostre món, fins i tot el que diem món natural, és resultat de sedimentacions de les accions d'altres homes. Quasi m'atreviria a dir que nosaltres ja no tenim res de natural al nostre voltant. Un parc a l'Àfrica per protegir la fauna és un parc produït per nosaltres. És un jardí, en el fons, que deixem créixer la natura. És el produït nosaltres, també, en el fons. Per tant, clar, tot exercici de la llibertat només és possible a partir de les determinacions en les que ens trobem. Pensar una altra cosa és pensar en abstraccions buides. Més o menys va per aquí la conciliació. En fi, no volia estendre'm massa, però el tema, evidentment, ho requereix. Però, bueno. Hi ha alguna més? Per xarxes socials ens arriben unes preguntes, però molt genèriques, que suposo que t'han vist a tu i volen solucionar tots els problemes de la filosofia moderna. La crítica de Kierkegaard a Hegel, no sé si hi ha... De Kierkegaard, la crítica que fa Kierkegaard a Hegel, no sé si la podia resumir, i després la concepció del temps de Hegel. Vull dir, és molt enorme, però si no pot donar... Sí, a veure. Primer, pel que fa la crítica de Kierkegaard a Hegel. Respondré al revés. Què diria Hegel de Kierkegaard? Diria
que gran part dels temes que Kierkegaard apunta són formes variants de consciència malaurada. I la consciència malaurada, Hegel l'ha analitzat perfectament i l'ha situat en aquesta història, no?, de les tensions, com una forma, en el fons, ja passada. És a dir, és l'individu, per dir-ho així, que no ha reconegut encara, ni s'ha reconegut, amb les seves mediacions socials, polítiques, econòmiques, i que només veu en aquestes mediacions, una mica el que deia abans, només veu allò negatiu que se li oposa. I aleshores busca una fuga mundi amb una transcendència en la que em comunico de forma individual, directa i sense mediació social. És el luteranisme, per dir-ho així, portat al límit. No? Per tant, Hegel això ja ho ha analitzat a la fenomenologia. Hegel diria que és una forma de consciència malaurada i, per tant, el seu lloc ja està descrit. No? És una forma que no està a l'alçada del temps, diria Hegel. Em sembla que respon, en el fons. I després això del temps, no sé si vols dir alguna cosa. Bé, el tema del temps, diguem-ne que en la perspectiva hegeliana també temps i eternitat, per agafar els dos pols, que normalment es veuen com a diferents i com a contraposats, també d'alguna forma s'integren. El que passa és que és complex integrar aquests dos pols, no? Sense, a risc de simplificar molt. Sempre hi ha el mateix, a saber, un procés d'autodiferenciació que genera formes, que genera noves autodiferenciacions. Això és el diví. Això és el tot. I això sempre hi és. En aquest sentit, Déu és etern. I Hegel a vegades pot utilitzar l'expressió, evidentment, aplicada a Déu. És a dir, tot és procés d'autodiferenciació. I sempre tot és procés d'autodiferenciació. Aquí tindries l'eternitat. Però aquesta autodiferenciació, clar, genera formes, successions, que sempre són moments d'autodiferenciació. Vist des d'aquest altre cantó, això seria la sèrie del temps, si tu vols. Però, clar, aquesta sèrie del temps, sempre a través de les formes, està creant permanències dins de la pròpia sèrie, però sempre tot és un procés d'autodiferenciació. Més o menys, això seria el lligar els dos cantons. No? El savi o el filòsof és el que això, d'alguna forma, ho arriba a entendre. No? Aquí Hegel, en aquest punt, no està massa allunyat, i ho reconeix en algun moment, en aquest punt, no en altres, d'allò que deu Spinoza en certs moments, no? De que, òbviament, som mortals, però podem fer experiència d'eternitat. Les dues coses, també per Spinoza, no són contradictòries. De fet, també per Spinoza, quan jo m'entenc com a part de la substància, aquesta comprensió és un acte, per dir-ho així, que escapa al temps. I, per tant, és una experiència d'eternitat. No? La famosa expressió del llibre 5 d'Spinoza, conèixer en el tercer grau de coneixement és tenir una experiència subespecie eternitatis. Jo puc ser etern i ser mortal. És una situació equivalent. No? La diferència, evidentment, és que la substància d'Spinoza no té l'estructura de l'autodiferenciació a través de la negativitat en què Hegel corregeix Spinoza. I aleshores, justament perquè és autodiferenciació a través de la negativitat, tot el que hi ha és d'alguna forma subjecte, perquè aquesta és l'estructura de la subjectivitat. No? Nosaltres sortim fora de nosaltres, ens relacionem amb el món i això ens augmenta la nostra experiència, el nou coneixement. Aquest sortir i entrar és diferenciar-nos, no?, de nosaltres mateixos per recuperar-nos. Bé, això és el que és tot. No? La substància d'Spinoza no és evidentment l'absolut hegelià. Però aquest punt d'eternitat i temps, el tractament és bastant semblant. Bé, hauríem d'anar acabant. Fes aquesta última pregunta i ho deixem aquí, si us sembla bé. Dos coses. Sí, sí. No, no, sí, sí.
No, no. No, no, em ve bé la pregunta per dir dues coses. Una, actualment la situació no és aquesta. Hi ha tota una escola analítica molt potent, per citar només dos noms, Brandom, Pippin, que confessen tots dos que totes les seves obres és simplement intentar entendre Hegel. Entendre Hegel perquè Hegel és la veritat filosòfica. La veritat filosòfica. La veritat. La filosofia, d'alguna forma, de dir aquests autors, Hegel l'ha portat al final. Ara anem a argumentar millor el que Hegel diu, a fer a través de l'anàlisi tota una sèrie d'investigacions, molt complexes moltes d'elles, per entendre el que Hegel diu, perquè el que Hegel diu és veritat. Per tant, avui en dia hi ha una filosofia analítica totalment hegeliana. Brandom i Robert Pippin. I McDowell. Però potser McDowell... Bueno, i de fet, Taylor, que també té una base analítica, encara que després deriva justament quan entra en contacte amb Hegel en el comunitarisme d'inspiració hegeliana. Per tant, a veure, a vegades també quan es diu el tòpic de la filosofia analítica, hi ha que matisar, perquè la filosofia analítica en moltes orientacions al seu torn. Una és hegeliana, avui dia. I segona observació, o segona resposta a la pregunta, el coneixement que Popper té de Hegel és nul. És nul. És instrumental de frases tretes de context perquè ell no coneixia Hegel. M'atreveixo a dir que sé més jo de Hegel que Popper. Popper sabrà de moltes coses, però bé, sobre Hegel no. I gran part de la seva obra, La societat oberta i els enemics, és un pamflet polític explicable pel moment que el publica, el 40 i tants, quan es descobreix què està passant a la Rússia de Stalin. Per tant, és un text evident, contra què passa a la Rússia de Stalin. El que passa és que ja Popper desbarra totalment perquè per explicar allò ha de fer una història de la filosofia totalment rocambolesca. Des de la interpretació de Plató fins, naturalment, a la de Hegel. Per tant, és un text que s'ha de llegir això com una eina de combat, però des del punt de vista historiogràfic no li fem massa cas a aquest text. No li fem massa cas. Una última pregunta que ens arriba de Twitter, que em sembla interessant, i per tancar aniria molt bé, diu, és possible i té sentit fer filosofia avui dia sobre la totalitat i l'absolut, o després de Hegel ja és un projecte abandonat i rebutjat, això de parlar de l'absolut? Bueno, això és una mica el que us deia a l'inici. La veritat és que mirant els congressos recents sobre Hegel, sembla com si el tema estigués quasi absent, no? Es recullen aspectes de Hegel, polítics molts, evidentment, alguns de l'estructura de la lògica i altres, no? Però la visió aquesta que jo he intentat aquí subratllar, que seria la resposta a l'enderrocament del vell cosmos, i que jo penso que és essencial a Hegel, sí, avui en dia diguem que sembla que això ha desaparegut del nostre discurs filosòfic, no? Per això a vegades es diu que en aquest sentit Hegel seria l'últim filòsof clàssic, en el sentit de l'últim filòsof que ha intentat fer aquesta reconstrucció de la totalitat, no? Bé, si això avui en dia és possible o no, de Hegel a nosaltres han passat moltes coses, no? Bueno, no m'atreveixo aquí a respondre, no? Donat que tu m'has començat presentant en la presentació fent esment al meu doctor Fater, no? El doctor Ramon Valls, en tot cas responc en una resposta que donava Valls en aquesta mateixa pregunta i que, bueno, sembla que encara pot ser interessant la resposta de Ramon Valls, era dir, no és possible tornar a pensar la totalitat o és que nosaltres no som capaços de fer-ho? Òbviament són coses diferents. Bueno, deixo l'interrogant obert. Amb tema aquesta de frase lapidària ho deixem aquí. Bueno, gràcies per acompanyar-nos aquest any tan difícil. Aquesta conferència realment enllaça molt bé amb la que vam fer a l'octubre. Potser aquesta la primer i l'altra la després, que és el pensament actual de Hegel. Els que no l'hagi vist us la recomano. I bé, ens veiem al gener. Ara, amb aquesta conferència estem més preparats per la tercera onada que vindrà, però aquí seguirem fent filosofia i espero que ens seguiu seguint. Gràcies. Molt bé.